Dijous es va celebrar el primer ple de l'any on es van tractar temes com les obres d'enllumenat públic al carrer Girona i al carrer Escultor Llimona o l'inici del Pla Estratègic Municipal de Joventut per als anys 2009 fins al 2011. No va ser una sessió massa confrontada, marcada per l'acord en algunes mocions i també la cessió dels terrenys per fer la nova escola de Cardedeu. Les contribucions especials, un cop les obres... Les obres d'enllumenat públic del carrer Girona es van aprovar amb l'únic vot en contra del PP, vot que va justificar per la falta de participació ciutadana que hi ha hagut en la presa de la decisió, alhora que va fer referència a la situació de la crisi actual. Les obres d'enllumenat del carrer Escultor Llimona es van aprovar amb les abstencions dels socialistes i amb el vot en contra del PP. Per unanimitat es va aprovar el Pla Estratègic Municipal de Joventut que comprèn els anys 2009-2011. Es tracta d'un total de 52 accions polítiques per millorar les condicions de vida dels joves, partint d'un estudi sobre les seves necessitats. Compta amb gairebé íntegrament el pressupost del que disposa la regidoria, més de 100.000 euros. El pla de millora urbana es va aprovar per 16 vots a favor i el PP en contra. Es tracta d'un pla que preveu unir el centre amb el barri de Bellavista i el de la Granada amb el de l'Estalvi. A més, es contempla la construcció d'uns 350 habitatges, 16 d'ells protegits. La cessió del terreny per construir la cinquena escola es va aprovar, aquesta vegada sí, per unanimitat. També es va anunciar que s'iniciarien els tràmits per cedir els terrenys de la sisena escola. Possiblement, i segons va dir l'alcaldessa, el centre s'ubicarà al Poble Sec. Abans d'acabar la sessió, Esquerra, Convergència, Iniciativa i la CUP van recolzar el projecte 10.000 a Brussel·les, una plataforma que pretén reunir 10.000 catalans a Bèlgica el 7 de març per fer conèixer la voluntat del dret a decidir del poble català. A més, tots els grups es van unir a la moció del PP pel final de les accions de destrucció a les repúbliques musulmanes del Caucas. I també tots van aprovar la moció referent al conflicte de Gaza i a la petició de pau pels dos bàndols. Que pretenen exercir